Trabajamos una cocina catalana y adaptamos los productos a nuestra cocina. La elaboración la hacemos con los productos necesarios, pero siempre de proximitat. La nostra filosofia amb el tema dels vins és, sobretot intentem treballar amb els vins d'aquí de la terra i sobretot amb els vins d'aquí de Poblet, que aquí a Poblet tenim bodega i quasi tot el que se fa aquí dintre del monestir de Poblet són amb raïms de proximitat, o sigui, garnatxes, carinyenes, que son las variedades clásicas de Cataluña. Nos vamos adaptando a todo tipo de cliente. Todo se hace aquí, o sea, no hay nada de quinta gama. Maridatges, doncs més o menys nosaltres sapiguem amb la cuina que treballem. A partir d'aquí, doncs, amb les denominacions d'origen que tenim a Tarragona, doncs, intentes buscar diferents varietats també perquè puguis tenir un ventall més ampli de poder oferir al client. Aquí en la Conca de Barberà també tenim el trepat, que és un raïm autòcton de la Conca de Barberà, que pràcticament no es dona en cap lloc més. Una miqueta en Costes del Segre hi ha alguna de trepat, però en general és un raïm autòcton de la Conca. Recomano 100% l'abadia de Poblet, és un espectacle de vi amb una criança en barrica de roure. Per mi seria una de les recomanacions si volem provar l'essència del vi d'aquí del monestir. Tenemos rabo de ternera, que lo hacemos con vino trepat. Hacemos el bacalao a la miel, que es una receta de los monjes del monasterio. Tenemos el fricandó, salamos la carne, le echamos un poco de pimienta, la enharinamos y la freímos. Cuando ya tenemos la carne frita, le hacemos un sofrito con cebolla y ajo. Cuando está bien pochadito, le añadimos setas y luego le añadimos tomate rallado. Hacemos el sofrito, lo echamos a la olla donde está la carne y luego al final una picada de almendra y avellana con ajo, perejil y un chorrito de vino blanco y a que haga chup-chup. Clar, els trepats són uns vins peculiars que s'han d'explicar a la gent perquè els entengui, perquè en general a la gent ens agraden els vins potents, carnosos. La trepat no és això, seria més aviat finura que no potència, i aquestes coses són les que jo des de la sala, quan algun client et pregunta, doncs intentes explicar-los aquesta varietat, el que és, no?